Les expectatives que tenien abans de començar el projecte era aconseguir eines molt visuals i fàcils d'interpretar per a gestionar la nostra empresa. El Codi de Comandament ens ha ajudat a millorar l'organització de la nostra empresa i per aquest motiu també a prendre decisions més ràpides. I crec que per a altres empreses de Rubí també pot ser molt interessant. Sí, les tutories personalitzades ens han ajudat a, pues, a conèixer nuestra empresa desde una visión externa, desde una visión totalmente diferente a la que nosotros teníamos desde dentro.